La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. Tenim una gran oportunitat davant dels nostres ulls, la d'imaginar, crear, habitar i ser la internet que ens mereixem. La que allotgi les eines per organitzar-nos, la que ens permeti comunicar-nos amb els nostres éssers estimats a reguard de l'espionatge, la que ens impulsi a construir narratives transformadores i solidàries, la que visibilitzi genocidis davant el món per desmuntar propaganda imperialista i la que emmagatzemi tutorials per hackejar la tecnologia i convertir-la en alguna cosa que serveixi a la comunitat en lloc d'esprémer-la. Fragment de la viralitat del mal de Projecto Una. Hola, pirinenques, què tal? Com estem? És un gust saludar-vos des de l'estudi de gravació després de tants mesos. Esperem que hagueu gaudit dels 2 primers episodis en directe a la Festa de Realitat, però ara toca tornar a la programació habitual. Així que posem-nos al dia, que hi ha molt de què parlar. Mazón abandona la presidència acorralat per la pressió popular un any després de la Dana. Quan es compleix un any de l'aiguat del 29 d'octubre, que va arrasar el País Valencià i va causar 229 morts, Carlos Mazón ha fet el que feia temps que li exigia al carrer, deixar la presidència de la Generalitat Valenciana. Ho ha fet tard, ho ha fet malament i ho ha fet covardament, sense pronunciar ni una sola vegada la paraula dimissió. Aquest dilluns, Mazón ha anunciat que no continuarà al capdavant del Consell, però ha aprofitat la compareixença per victimitzar-se, culpar la resta d'institucions i presentar-se com una víctima d'una suposada campanya brutal. Cap autocrítica, cap disculpa i cap gest de respecte cap a les víctimes o al poble valencià. Davant el Palau de la Generalitat, desenes de manifestants, entre ells familiars de les víctimes, van celebrar la notícia amb crits de justícia i reparació. Rosa Álvarez, presidenta de l'Associació Víctimes Mortals de la Dana, 29 d'octubre, ha assegurat que Mazón ha pensat més en el seu futur polític i judicial que en el dolor de les víctimes. El criminal se'n va, però la ferida del País Valencià continua oberta. I el poble, un any després, encara exigeix el que no ha tingut: reparació, dignitat i justícia. Calen responsabilitats col·lectives per un sistema que no prioritza la vida. Gaza torna a ser bombardejada mentre la fam s'estén. Israel continua amb els bombardejos sobre la franja de Gaza, tot i el suposat alto al foc que es va decretar fa un mes. Des del començament de la treva ja són 240 les persones assassinades i més de 600 les ferides pels atacs israelians. Mentrestant, el 81% dels habitatges de la franja estan destruïts o greument danyats i només un 7% de les famílies desplaçades ha pogut tornar a casa seva. La resta, més d'1,5 milió de persones, sobreviuen en tendes trencades, sense aigua, llum ni calefacció. Les agències humanitàries alerten que la fam s'estén i l'hivern arriba, mentre el bloqueig israelià impedeix l'entrada de la major part de l'ajuda. Tot plegat amb la complicitat dels Estats Units i el silenci i la hipocresia de la comunitat internacional que continua parlant de pau mentre permet la massacre. Mentrestant, a Catalunya, després de diversos dies d'incertesa, s'ha confirmat que el partit amistós entre Catalunya i Palestina es jugarà finalment a l'Estadi Olímpic Lluís Companys. Inicialment, la Federació Catalana de Futbol i l'Ajuntament de Barcelona havien intentat traslladar-lo a un estadi més petit, però la mobilització popular, amb més de 18.000 prereserves en només 48 hores, ha fet possible mantenir-lo a Montjuïc. Un escenari carregat d'història i simbolisme que recupera el seu esperit de resistència i fraternitat. El Catalunya-Palestina no serà només futbol, serà lluita, solidaritat i comunitat. Tots els beneficis de la campanya Act for Palestine es destinaran íntegrament a donar resposta a les necessitats del poble palestí. Trump imposa el pla de Marrakeix i enterra el somni del Sàhara lliure. El Consell de Seguretat de les Nacions Unides ha aprovat una resolució impulsada pels Estats Units que reforça les tesis de Marrakeix i deixa en segon pla el dret del poble saharauí a l'autodeterminació. El text defineix l'autonomia sota sobirania marroquina com la solució més viable, un llenguatge mai vist fins ara en una resolució de l'ONU sobre el Sàhara Occidental. Aquesta decisió suposa un cop dur per al Front Polisario, que denuncia una traïció històrica i alerta que no participarà en cap procés de pau basat en el pla marroquí. Mentrestant, Marrakeix celebra una victòria diplomàtica que consolida la seva ocupació del territori des de 1975.
La votació arriba després d'una setmana de tensions dins de l'ONU i protestes massives als campaments de refugiats saharauis a Tinduf, on milers de persones han sortit al carrer per reclamar independència i denunciar la complicitat internacional. El poble saharauí, que fa gairebé mig segle espera un referèndum promès i mai complert, veu com una vegada més les grans potències soterren el dret a decidir en nom dels interessos geoestratègics. Des del desert, la resistència saharauí recorda: el Sàhara no es ven, es defensa. El Correllengua Universitari torna amb més universitats i una crida a defensar el català a les aules. El Correllengua Universitari celebrarà la seva segona edició del 23 al 26 de febrer de 2026, amb més universitats participants i un objectiu clar: reivindicar la llengua i la cultura catalanes dins el món acadèmic. La iniciativa ha estat impulsada pel Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i el moviment estudiantil. En aquesta edició, el Correllengua s'uneix a Plataforma per la Llengua per llançar una campanya que defensa els drets lingüístics dels estudiants. Les entitats volen conscienciar l'alumnat perquè conegui les seves eines legals i denunciï els incompliments que redueixen la presència del català a les aules. Segons dades de Plataforma per la Llengua, només una de cada 10 assignatures de màster s'imparteixen català, un indicador del retrocés que viu la llengua a la universitat. Davant d'això, el Correllengua Universitari es consolida com un espai de resistència cultural i col·lectiva, que encén la flama per un futur on el català sigui realment la llengua de tots els campus. Zoran Mabdani, demòcrata socialista i de 34 anys, es converteix en el primer alcalde immigrant i musulmà de la ciutat de Nova York. Mentre de l'ala esquerra del Partit Demòcrata estatunidenc, que realment no deixa de ser l'ala socialdemòcrata del partit, la seva elecció suposa tot un canvi en el panorama polític i cultural dels Estats Units, que estan liderant les generacions més joves contra el sionisme, el neoliberalisme imperant, les elits tant demòcrates com republicanes i contra el govern d'extrema del Donald Trump. I acabat el repàs a l'actualitat, tinc una pregunta per vosaltres, pirinenques. Teniu la sensació que la vida a internet s'ha tornat més hostil? Esteu fartes de veure com els fatxatubers triomfen a les xarxes i adoctrinen els més joves? Si heu respost que sí, no esteu soles. Hi ha qui fa temps que estudia com la dreta s'ha apropiat de la xarxa i com podem plantar-hi cara. Es tracta de Projecte Una, un col·lectiu d'escriptura que investiga la cultura digital i la nostra relació amb la tecnologia, així com les noves formes de creació de comunitat i de propaganda política. Monitoritzen la reacció conservadora i les estratègies de resistència feminista que li fan front. Al 2023 van publicar l'assaig La viralitat del mal, qui ha trencat internet, qui se'n beneficia i com l'arreglarem, on analitzen com i per què han crescut els discursos d'odi a internet i quina és la relació d'aquest fenomen amb les grans corporacions tecnològiques. Avui parlem amb elles de tot plegat, de com desfer la taranyina digital del capital i teixir una altra internet possible, feta de lluita, organització i esperança. Abans de començar l'entrevista, però, volem avisar-vos que avui no mostrarem els rostres ni direm els noms de les nostres convidades, ja que volen mantenir l'anonimat com a part del seu projecte col·lectiu i de la seva manera d'entendre la resistència digital. Dit això, ens veiem després de la pausa antipublicitària. Airbnb fa caixa, però tu no tens casa. Recuperem el que és nostre. Lluita pel teu barri. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Doncs molt bona tarda a tots dos, gràcies per haver vingut. Com esteu? Bé, cansades. Sí, gràcies per convidar-nos. A vosaltres per venir. Vale, us faré una primera pregunta que li faig a tothom quan ve, que és una mica de test de personalitat. Aviam. Que és, us considereu més fals o més martell? Quina bona pregunta. Jo crec que més martell, no? O què? Més fals, més tall quirúrgic. Hi ha una part de la fals que m'agrada per el tema panoràmics i no sé què, però jo crec que martell, perquè ara estem una mica en la nostra fase ludita, no? I el martell d'Enoch, dels ludites i tal, jo diria que martell. Sí, jo estic pensant més en la vara de la Sakura caçadora de cartes. També. De quan caça una carta que fa com aquest cop de martell, que hi ha com una ona expansiva. Sí. M'encanta l'imaginari. Com va néixer Projecte Una i amb quin propòsit? Doncs va néixer arran d'una reflexió sobre
un atemptat d'aquests horrorosos que hi havia hagut, que es donen periòdicament als Estats Units, sobretot, d'un tio blanc que entra a tirotejar, els mass shooters, que n'hi diuen, que entra a tirotejar, en aquell cas era un supermercat, com un mall, en un barri, en una zona on hi ha com molta població migrant, crec que era a Nuevo México, i arran d'una conversa sobre aquest fet, vam començar com a fer-nos preguntes de per què sempre que es donaven aquest tipus de fenòmens l'anàlisi des dels mitjans de comunicació era el mateix, no? Sempre es parlava de salut mental en el moment en el que se sabia que la persona tenia la pell blanca i que era un xaval jove, es començava a parlar de salut mental, es parlava també com de fòrums d'internet, de radicalització, però en termes molt diferents als que es feia quan hi havia un component com de fe religiosa, no? Era com una cosa que ens provocava com molta curiositat i vam començar com a parlar del tema, a recollir informació i ens vam presentar al Premi Descontrol, que és la nostra editorial, vam presentar una proposta i vam guanyar i vam escriure Leia, Rihanna i Trump. Heu publicat 2 llibres, si no m'equivoco aquest, i després La viralitat del mal, que és en el qual em volia concentrar avui. En aquest llibre desmunteu la idea que les pantalles ens fan malalts i parleu del perill del determinisme tecnològic. Què és exactament aquest determinisme i per què és fàcil caure-hi? A veure, nosaltres sempre diem que no s'ha de ser ni tecnoutòpic ni tecnopessimista. Val? Perquè una cosa que passa amb la tecnologia, que una de les lleis de la tecnologia, es podria dir, llei, bueno, que va escriure un dels historiadors més importants de la tecnologia, deia que la tecnologia no és ni bona, ni dolenta, ni tampoc neutral. Què vol dir això? Vol dir que la tecnologia és al final, és una, no sé si dir-li eina o una forma de veure el món, mitjà, o sigui, està difícil de dir exactament què és. Però l'important és que no és mai una cosa amb un destí final i inamovible. No deixa de ser una construcció humana. Llavors, s'ha d'entendre la tecnologia sempre des de qui l'ha construït, per què l'ha construït, qui té el monopoli, els mitjans de producció d'aquesta tecnologia per entendre què fa, però la tecnologia en si mateixa és això, ni ens salvarà ni ens condemnarà. Però això no significa que sigui totalment neutral. Clar. Sinó hem d'entendre tots aquests factors. Per això el tecnodeterminisme és això que ve a dir doncs, que una tecnologia necessàriament serà bona o serà dolenta. No? És això de dir, les pantalles ens fan tontos. I és com, bueno, perdó, o sigui, les pantalles, reduint una mica les pantalles, poden tenir aquestes outputs, per així dir-ho, no? Aquestes situacions o aquestes altres, depenent de tot el món que hi ha al voltant, de com són produïdes, de l'economia i la societat, etc. No? Complexitzar una mica l'assumpte s'ha de fer sempre. Clar, d'alguna forma, com la idea hegemònica és que vivim massa centrades en culpar la tecnologia en lloc d'analitzar les causes estructurals que hi ha darrere. Sí, i això al final també és un triomf del Big Tech perquè el que fa és que parlem de tecnologia des d'un marc en el qual només existeix la tecnologia del Big Tech que produeix uns fenòmens i unes conseqüències concretes, no? Mira, ara que mencionaves, podeu explicar una mica què és el Big Tech? Perquè potser és un terme que molta gent escolta però no acaba d'entendre què és. Sí, el Big Tech és un terme que fem servir, tot i que abans havíem fet servir molt GAFAM, i també diem a vegades les xarxes socials comercials o els gegants tecnològics, seria la traducció. Al final, GAFAM eren unes sigles que englobaven Google, Amazon, Microsoft, Alphabet i Facebook. Això mai ho dic bé, crec que ara m'ha sortit per primer cop. Aproximadament. Sí, perquè Alphabet i Google és el mateix. Veus? Per això ho hem de canviar. No, el que ens passava amb les sigles era que al final això són grans monopolis i sobretot grans grups inversors i va canviant. Al final les empreses que hi hagi dintre poden canviar segons mercat, per dir-ho d'alguna manera. Llavors ens és més útil parlar del Big Tech perquè les empreses poden tenir certa variació
i engloba més coses, no? Podem posar en aquest calaix Nvidia, per exemple, que són els que fan els microchips, les targetes, que ara han batut rècords en borsa, rècords mundials de tota la història pel tema de la intel·ligència artificial, perquè es necessiten els processadors que fabriquen ells. I al final és un terme que ens serveix per això, no? Com per poder definir un fenomen amb cert marge de variabilitat, i també ens agrada perquè emula, no? Ens aboca com el Big Oil, el Big Tobacco, no? Que van ser grans monopolis en el seu moment i que socialment es va arribar com al consens de que estaven causant perjudici a la societat i que era convenient posar-los fre. No? Llavors, nosaltres també ens agrada dir Big Tech perquè pensem que són empreses que estan generant grans perjudicis a la societat i que estaria bé posar-los fre. I a més tenen aquesta vocació monopolística. No? El Big Tech són empreses que venen totes bastant del mateix lloc, que tenen unes maneres de funcionar bastant semblants, que participen totes del mercat bursàtil, que això podria no ser, però és, i que a més el que volen és quedar-se amb tot el mercat i per tant anar-se carregant contrincants, imposar com la seva visió, no? I pel camí, al ser que al final és el món digital, és internet, és on es transmeten missatges, és on ens comuniquem, és on es viuen experiències, el que fan és anar moldejant el món i la visió de la societat i de la realitat a través de les seves arquitectures, que no són neutrals, perquè venen d'unes empreses que participen de capital especulatiu, que depenen d'inversors, etc. Llavors, és important no entendre que quan ens movem en l'espai digital, la majoria de vegades ens movem en aquest marc. Exacte. I estem parlant d'internet, però en realitat no estem parlant d'internet, estem parlant d'internet mediat pel Big Tech. Creieu que hi ha prou coneixement social sobre què suposa aquest control? A veure, possiblement no, perquè si fóssim més conscients d'aquest monopoli, la gent hauria d'estar més de mala llet. Però sí que és cert que portem una estona com de... No, aquest tecnopositivisme de fa uns anys ha mig desaparegut i ara estem en el que això nosaltres li diem la tecnobajona, en un alarde d'imaginació. A l'anglès també s'està parlant de techlash, no? Que seria com backlash i tecnologia, no? O sigui, estem en un moment de bajona des de fa un temps, de fet. Potser durant la pandèmia vam veure que internet era una cosa com superútil per poder mantenir el contacte humà en un moment en el que era pràcticament impossible, però després de la pandèmia s'ha vist que econòmicament moltes d'aquestes empreses no acabaven de rendir el que li havien promès als seus inversors i han entrat en una recessió econòmica important que han intentat sortir d'ella a través de grans invents que potser ja no ens recordem, però coses com allò del metavers, Hòstia, sí. allò de les NFT, que ara venia caminant i mirava que el museu aquest privat d'art contemporani, el MoCo, que té un nom super adient, quan va sortir era en plan Banksy i no sé qui i no sé quan, i NFT. I ja no posa NFT perquè no funciona, no? Com deia com era? No era l'Auronplay, qui era el youtuber aquest, l'streamer aquest superfamós que deia d'aquí uns anys... El Willy Rex deia d'aquí uns anys no borreu els tuits que ens recordarem i ens riurem i tant que ens estem rient de les NFTs. No? Bueno. Ara sembla que han trobat amb allò que li diuen la intel·ligència artificial que, debatim al voltant de què és, què no és, a què li diem, a què no li diem... Però és com l'última gran bombolla que estem tots mirant el rellotge per veure quan explota. No? Jo crec que, de fet, la intel·ligència artificial és un gran exemple de no entenem exactament com funciona internet. No? Crec que ara, com que ja estem en el moment de sospitar d'aquests grans monopolis, sobretot al voltant, a partir de les victòries de Donald Trump, tant de la primera, però sobretot d'aquesta segona, on s'ha vist a tots els grans magnates, tots els oligopolis de Silicon Valley fent-li costat, la gent ha començat com a prendre consciència. També el tema de les pantalles, que aquí a Catalunya hi ha hagut bastant pànic moral amb el tema de pantalles i menors... A l'escola... Que també, ojo amb això, perquè els pànics morals mai ens porten a llocs bons. O sigui, hi ha una crítica cap a com utilitzem les pantalles que és molt interessant de fer,
però, de nou, no caiem en el tecnodeterminisme de que les pantalles ens tornen tontos, perquè no és així. Llavors sí que hi ha com una crítica popular, però crec que s'ha d'enllestir una mica més perquè sigui productiva. Perdó, és que d'alguna forma, clar, és com que el Big Tech es presenta com una força neutra o inevitable del progrés, no ho podem parar, per tant, ens hi hem d'acostumar. Clar, quin paper juga aquest relat en el manteniment del seu poder econòmic i simbòlic? L'absolut. O sigui, de fet, el terme inevitable el trobo superadequat perquè aquest és el seu gran triomf. O sigui, el seu gran triomf és que han aconseguit ser internet. No són internet. Internet és un protocol, una xarxa de dispositius, el que circula per aquesta xarxa de dispositius. Podem discutir sobre el que és internet. Internet és un llenguatge, una cultura, és moltes coses, un espai, però internet no són aquestes empreses. Aquestes empreses són grans monopolis amb molta pasta que han estat monopolitzant i imposant un model molt concret d'internet i de relació amb la tecnologia. Però internet són i poden ser moltíssimes altres coses. Però han aconseguit això, no? Que pensem en ells quan pensem en internet. I això, aquí hi ha tot de tècniques malvades i perverses, des de oferir dispositius amb sistemes operatius preinstal·lats, la responsabilitat que tenen les administracions en tot això, que no ho hem de deixar d'assenyalar, tant de tota la pasta pública que se'n va en contractes, col·laboracions público-privades, contractes per generació de llocs de feina, capital d'inversió per iniciar empreses noves, etc, com aquí mateix tota la pasta que se'n va de la Generalitat, dels ajuntaments, de les escoles, als hospitals, en pagar Windows i sistemes operatius privats i tot el manteniment i tots els equips, no? Com tots els ordinadors i perifèrics i servidors, etc, tota la infraestructura, que significa tenir aquests softwares instal·lats que necessiten que canvis els equips periòdicament perquè estan pensats per l'obsolescència programada. Tot això són moltíssims recursos i han passat coses escandaloses, com ara que la Generalitat li pagués moltíssima pasta a Google perquè traduís part del seu programari, quan aquí tenim gent fantàstica com Softcatalà, que porta molts anys fent una tasca increïble de traducció en l'àmbit digital, i és que no es té en compte. De fet, hi ha tot un tema amb el Google Classroom, que sobretot es va imposar molt durant la pandèmia, i a les escoles els ordinadors que té la xavalada moltes vegades són Chromebooks, i els hi fan un compte Google sent superpetits, cosa que és un escàndol. Clar, tampoc pot decidir aquella persona que se li faci. Clar, i els estàs venent les dades, i no només els estàs venent les dades, sinó que estàs fent que les personetes petites ja concebin internet mediada pel Big Tech i que, per tant, no entenguin ben bé com funciona internet, perquè tot el relat, tota la narrativa que ens dona la mediació d'internet pel Big Tech ens allunya de la realitat de la tecnologia, perquè no veiem els cables, no veiem els servidors, no som conscients del cost que tenen les coses a nivell energètic, a nivell mineral, a nivell d'espai. Llavors, estàs condicionant a una societat i a generacions futures a tenir una relació molt concreta amb internet. I això s'ha d'assenyalar, perquè al final no és, evidentment, que tinguin molts diners i s'hagin pogut carregar la competència o hagin tingut diners per desenvolupar aplicacions i softwares que s'instal·len molt fàcil o que ja venen preinstal·lats o que tenen una usabilitat molt, molt alta, ha contribuït. Però això també són decisions polítiques, perquè tu podries haver posat pasta a altres llocs per fer que tot això estigués disponible amb software lliure, codi obert, sense especulació de dades, etc. No donem per suposat que l'especulació de dades és una cosa inevitable. L'especulació de dades podria ser una cosa que estigués prohibida, per exemple. A més, si el Big Tech s'alimenta de la nostra atenció, de les nostres dades i fins i tot de les nostres emocions, podem parlar d'una nova forma d'explotació laboral i afectiva. Sí, absolutament. I, de fet, una frase que jo crec que està com començant a fer-se mainstream, que està començant a fer-se, no sé si refrany o meme, però qualsevol de les dues coses em sembla superbé, perquè això significa que ha alcançat un alt grau de popularitat, és això de que si no pagues pel producte, el producte ets tu. I això és superimportant, no? Perquè és això de que entraven en les xarxes socials pensant que guai, no? Facebook és de gratis, Instagram és de gratis, i és com, ja, per què és de gratis?
què passa aquí quan no pagues per alguna cosa? On està el truco, no? Nadie de duros a 4 pesetes. Això és importantíssim, aquesta frase està molt bé i nosaltres, ara que ja s'ha tornat com mainstream, hem decidit anem a portar-lo una mica més enllà i parlem de que no només som el producte, sinó que som la matèria prima, som la gasolina. És a dir, si no existeixin l'especulació de dades, aquestes empreses no tindríem amb què comerciar. Realment, el que venen aquestes empreses és... Cory Doctorow diu que el que venen és persuasió. El que venen és això de que poden convèncer els seus anunciants, que al final són els que posen gran part dels diners, la major part dels diners venen per part dels fons d'inversió, no? Però en teoria té a veure amb la publicitat, no? Pues ells han de convèncer els publicistes, els que posen els anuncis, els que paguen per veure anuncis, de que tenen tantes dates sobre nosaltres, tanta informació, que són com una mena de màquines de control mental, quasi, no? Que saben això de que l'algoritme et coneix més que tu mateix, que això és com en plan, bueno, anem a veure. Jo crec que som una mica més complicats els éssers humans com per a reduir-nos a dates i ja està. Però bueno, està ahí el tema. Sí. Clar, com és possible construir una alternativa tecnològica com realment allunyada de tot això? Les lògiques del mercat són massa profundes com per poder esquivar-les? No ho són. I de fet, hem de reivindicar la història popular de l'internet, perquè al final l'internet i la tecnologia que coneixem avui en dia veu moltíssim, tant d'inversió pública, perquè ens hem de començar a carregar també aquest relat del tio en un garatge... Sí, que és un geni, que s'ho ha muntat tot. Això gairebé mai és veritat, en comptadíssimes ocasions. Normalment ha tingut... Els seus pares li han deixat $300,000, o sigui, si rasques una mica sempre hi ha coses d'aquestes. I hem de començar a reivindicar que aquí hi ha hagut una història llarguíssima de dones, de gent queer, de gent racialitzada i de classe obrera en general, de penya, que ha estat inventant-se protocols, posant en comú coneixement, inventant-se comunitats, al final les newsletters, les sales de xat, els fòrums, tot el que entenem com a xarxa social avui en dia, tot el que ha derivat a xarxa social avui en dia en les seves diferents formes, la majoria de coses venen d'usuariat que en aquell moment estava simplement intentant connectar, intentant buscar informació, intentant compartir, intentant passar-s'ho bé o construir coses o trobar els seus iguals, perquè abans d'internet el món era un lloc on estaves més aïllada. I això s'ha de reivindicar, perquè és una història absolutament invisibilitzada i encara hi és avui en dia. I, a més, també vull reivindicar tota la pasta pública que s'ha posat també en la inversió d'internet, perquè quan es parla de que internet sorgeix dels Estats Units, no? De l'exèrcit dels Estats Units, que aquesta és com la història que ha quedat, això, per començar, que és pasta pública. No nostra concretament, bueno, depèn de com ho miris, però és pasta pública. Però en tot cas això és només una petita part de la història, perquè internet té a veure amb ARPANET i aquest inici, però també té molt a veure amb les universitats, no només dels Estats Units, sinó també d'Europa i d'altres llocs del món, que volien compartir coneixement entre universitats. És veritat, sí. Aquí tenim la Red Iris, que té una història molt interessant. Hi ha un article molt guai al Salto, si el voleu buscar, que explica com la seva privatització amb la privatització de Telefònica i el protocol d'internet en si, o sigui, el que és www, això va sortir del CERN a Suïssa. O sigui, com que aquí hi ha tota una història que ha quedat absolutament invisibilitzada perquè l'internet que vivim i l'internet en el qual ens relacionem té implícit aquest relat de l'home sol i, per tant, de Silicon Valley i, per tant, de l'empresa i del capital d'inversió, no? Com que són dues coses que són inseparables. I no ens hem de creure en absolut. I què hem de fer, em preguntaves? Doncs començar a relacionar-nos amb l'àmbit digital d'una altra manera. Com pensar-hi, utilitzar les alternatives que existeixen i començar a construir aquest altre internet que ja hi és i que s'ha de donar suport a la gent que l'està construint i que l'està mantenint. Que, de fet, al llibre parleu del poder del hackeig com a forma d'agència. No sé si seria com també un punt de partida. Sí, clar, absolutament. És estranyíssim, en realitat, que avui en dia estiguem fent servir ordinadors, dispositius i software i arxius i coses
dels que no sabem com funcionen perquè no en podem veure el codi. És igual si nosaltres concretament entenem de programació o no entenem de programació i no sabem llegir llenguatge de programació. Però, o sigui, tu et compres un jersei i tu podries descosir-lo i posar-lo sobre la taula i fer un patró d'aquest jersei. Això ho podries fer, en teoria. Està posat com està fet aquest jersei, on està fet, el material, etc. Tampoc explica exactament les condicions laborals de les que s'ha fet aquest jersei, però... la compte que els hi trae. Però bueno, hi ha com un mínim, no?, de la matèria, etc. En canvi, avui en dia els dispositius que fem servir venen amb un sistema operatiu preinstal·lat que moltes vegades no pots modificar, no tens permisos, i al final és que ni tan sols és teu, no és teu aquest dispositiu, perquè qualsevol altra cosa que sigui teva tu la pots desmuntar, la pots modificar, en pots fer qualsevol cosa. I amb l'internet que utilitzem avui en dia, amb els dispositius, això no és així. Llavors, això és absolutament inconcebible. No fa tant era absolutament inconcebible en entorns de moviments socials, perquè l'ús del software lliure, dels sistemes operatius Linux, estava com molt més instaurat, i ara mateix ho hem donat per suposat i ho hem com deixat perdre una mica. Llavors, jo convido a que recuperem una mica aquesta lògica i utilitzem les nostres pròpies infraestructures i ens preocupem una mica més de veure què estem fent servir, si és gratis, per què és gratis i quin preu estem pagant en cada moment per les coses que utilitzem. Totalment. És que em recorda, sobretot últimament, veig molta gent que específicament surt de Spotify i es fa la seva pròpia biblioteca de música. Sí, això és molt xulo. Sí. Vale, volia passar també a passar del Big Tech a parlar com del panorama dins de les xarxes que se cuece. Això potser és una mica random, però em venia de gust parlar-ho amb vosaltres. Jo m'he fixat molt que ara mateix, com que la propaganda capitalista sovint adopta formes subtils de vídeos de rutina productiva, estètiques d'autoajuda, discursos de millora personal... Podríem dir que aquesta és la nova cara de la propaganda neoliberal? És que he vist com molta gent d'esquerres dient abans la propaganda era un cartell que et deia que havies d'anar a la guerra i ara t'estan dient que et llevis a les 5 del matí, facis exercici i tot això. Sí, i de fet quan parlem de la viralitat del mal i quan parlem de discursos d'odi, una cosa que se'ns oblida molt és el tema aspiracionista. L'aspiracionisme creiem que és com el discurs d'odi definitiu perquè naturalitza les desigualtats socials d'una forma absolutament terrible, que és la de si tu no tens això, sigui diners, una casa, accés al que sigui necessari per a la reproducció de la vida, si no tens això és perquè no t'ho mereixes, perquè no has lluitat el suficient, perquè no has fet els suficients burpees, perquè no t'has llevat suficient mental, etc. No t'has vestit per la feina dels teus somnis, no? Totes aquestes coses, i al final això sembla que no, però no està tan lluny, o sigui, són com uns passos extras fins al darwinisme social. O sigui, és un tema que està justificant i fent com una tabula rasa en plan de no, és que aquí som... No, és el somni neoliberal de la Margaret Thatcher, que era en plan, aquí no hi ha... La societat no existeix, és gent lliure, competint lliurement en un lliure mercat. La negació absoluta de l'estructura, no? De que tot recau sobre la voluntat individual i, per tant, l'estructura material no té cap mena d'importància i no requereix d'anàlisis, no? Llavors, clar, és un panorama, és una lògica que és superperillosa i des de la qual negues absolutament l'agència col·lectiva, perquè només existeix la individualitat. Sí, a més, clar, una cosa que ens passa amb el tema d'internet i que es relaciona molt també amb el model de negoci del Big Data és que com que tot és quantificable a dia d'avui, clar, també és quantificable els passos que has fet, no? Els quilos que has baixat, no sé què que has de prendre perquè ho poses a la... Clar, tot és gamificable, no? Tot és en plan de, bueno, avui has de cremar més calories que ahir, has de fer més tal que... No, com que se converteix tot en una mena de... Nosaltres som els Sims o els personatges d'un RPG en constant millora, en obsessió de millora. Optimització. Crec que és un tema tutxíssim i crec que des de la filosofia s'està tractant mogolló i crec que aquí a Catalunya hi ha penya, i al Regne d'Espanya hi ha penya molt potent, està l'Euda de l'Espluga, l'Alba Lafarga parla molt d'això, com es diu, Juan Evaristo,
Vidal Boix també parla d'això, és com un temazo. A més, aquesta gent parla d'això també des d'un punt de vista col·lectiva i anomenar el capitalisme, que és una cosa que altres no fan, no? Exacte. Estic pensant en el coreà aquest, que també és com molt bé el teu anàlisi, però com que li falta també propostes i solucions. Però sí, és que és un tema. Jo crec que per això també s'està reivindicant, o s'ha de reivindicar més a Paul Lafargue, no? I tot aquest tema del dret mandrós i totes aquestes coses. És a dir, frente a l'obsessió per una feina, no? I frente a lo que tal treballem i lo poc que tenim, lo precaritzat que estem, hem de demanar no treballar, hem de demanar no ser productius, no? Que també com totes les filosofies d'Isca que tracten no, al voltant de quins cossos són vàlids, quins cossos no són vàlids, tot això crec que és superinteressant i superdisruptiu. Clar, una mica també, i l'altre nivell també és directament els fatxatubers, que et diuen directament pues, tot el que l'altre amaga. Clar, aquí entra, com no, el tema dels algoritmes, el típic pensament... Nosaltres, per exemple, com a organització comunista, sempre estem patint de, si aquests fan un vídeo i arriben a tot quisqui, nosaltres estem lluitant perquè les nostres coses arribin a la gent. Podríem dir que ells juguen com amb les normes a favor pel que fa al panorama digital? Sí, absolutament. O sigui, al final les xarxes el que busquen és que estiguem el màxim temps possible a la pantalla perquè veiem més anuncis i, per tant, puguin guanyar més diners. I això afavoreix moltíssim el tipus de contingut que fan els monetitzadors d'odi, perquè el que fan els monetitzadors d'odi, per començar, és molt contingut, molt fàcil de fer, cosa que nosaltres no fem, perquè fem coses currades, que porten una feina, procediments col·lectius i que tenen com una qualitat, ens documentem, no?, normalment, quan fem contingut. Llavors, això, com que ja ho tenen guanyat. Després, que l'algoritme sempre afavorirà el tipus de contingut que desperti emocions. Perquè les xarxes funcionen de manera que hi ha tant de contingut que tu et quedaràs en allò que et desperti emocions, no en allò que et faci sentir neutral o que et faci una mica de mandra o que ja tu sàpigues una mica. O que, no? En canvi, si una cosa t'indigna o et fa ràbia o et fa por, t'hi quedaràs. Llavors, tenen les de guanyar per això. És com si estiguéssim jugant en un camp de joc, jo soc zero de futbol, però com en un camp de joc, com ho deien l'altre dia, amb l'àrbitre comprat i que fa baixada i no sé què. Amb menys jugadors, sí. Gols en contra, sí, és que és això. Sí, és això. Llavors, són centres comercials, al final, les xarxes socials. Són centres comercials i s'han de pensar des d'aquí. Són centres comercials on, a més, hi ha moltíssima cibervigilància. S'ha de pensar així, un centre comercial, però que a més té moltíssimes càmeres i que t'estan escanejant tota l'estona la biometria, quanta estona et quedes aquí, amb qui parles, no? Com fent relacions entre la gent. Llavors, són llocs que no ens afavoreixen. Podem decidir ser-hi per un tema estratègic, tàctic, de propaganda, però no ens hi hem de perdre. No ens hi hem de perdre, no hi hem de debatre, no hauríem de fer les nostres coses internes aquí, sinó que s'haurien de fer en altres espais digitals. I sí, i en un centre comercial és que aquesta gent és el Bershka i tu ets la botiga petita artesana que ven, no sé, llibres d'assaig, probablement. Llavors, és que estem fent una altra cosa. I no ens oblidem també de que nosaltres estem als carrers, estem militant, ens estem organitzant, tenim molta feina. La propaganda és només una petita part de la feina que fem i és important fer-la, bé, però no hem de dedicar totes les nostres forces a això. I ells estan dedicant totes les seves forces a això i quan han de sortir als carrers això queda demostrat. No ho perdem de vista, tampoc. Totalment. De totes formes, creieu que a vegades la narrativa com del poder omnipotent dels algoritmes és més desmobilització que no pas una altra cosa? Perquè jo, per exemple, sí que tinc moltes amigues que s'han anat de tot arreu d'internet per aquesta mateixa lògica de dir és una batalla supermega perduda, no perdré el meu temps com lluitant això. O sigui, a nivell higiene, fins i tot, i a nivell salut mental, tranquil·litat i tenir més temps, em sembla superbé qualsevol persona que decideixi no estar a xarxes socials. És com xarxes socials comercials, vull dir. O sigui, crec que és impossible que no estiguis alguna mena de xarxa entès com a xarxa, com a connexió de mail ja ho coses. Clar, el mail ho és. No? O que tinguis la gent amb la que comentes receptes de cuina o la gent amb la que, jo què sé, aprens consells per muntar monigotes, no? Fer puzzles, el que sigui. O sigui, això és impossible no estar-hi. El tema és perquè aquestes xarxes han d'estar només mediades per aquest interès
comercial, aquest interès de fer-nos estar a la pantalla, d'extreure'ns dades, d'especular amb ells, etc etc. O sigui, les xarxes fins fa no tant no eren així. No és que fossin una cosa superideal, perquè al final les xarxes no és un món nou creat des de zero. O sigui, tenen les mesmes inèrcies que ja té el món d'on venen, no? O sigui, el món online i el món offline és un continu, no són dues coses diferents. Llavors, tampoc és per posar-me ara en plan nostàlgic de l'època dels fòrums. No, que bé s'estava als fòrums. No, als fòrums també hi havia machirulos, hi havia coses xungues, no? Però, bueno, no estava tot mediat pel fet d'intentar guanyar diners. No? Jo crec que la millor frase la millor cosa que hem dit aquest any és el meme aquest de el troleig ha sigut substituït pel rage bait perquè internet s'ha obsessionat en fer calés. No? Abans tu trolejaves a la gent for the lols, com deien en 4chans, i ara ho fas per aconseguir alguna cosa. Clics, no? I això, clar, és una batalla perduda. Bueno, en part sí, però perquè és que volem fer una batalla, o sigui, volem batallar, no sé, jo no... Em sembla que és necessari estar en determinats espais, però sent conscients de que són aquest tipus d'espai. O sigui, hi ha determinats lluites o determinades arengues polítiques, no? Sobretot de gent que, per exemple, que va fer carrera anant a Telecinco, als debats, a no sé què, i això està bé, perquè, bueno, et dona certa altaveu que no pots obtenir d'una altra forma. Però crec que quan aquesta gent anava a Telecinco, sabia que estava a Telecinco i semblant, no, ojo, aquesta és la televisió del Basile o del Berlusconi en el seu moment. O sigui, no és la nostra casa i no són les places, no són els carrers. I ara hi ha determinats com posicionaments de és que si ens anem de Twitter estem regalant Twitter als fatxes. I és com, bueno, quin és el problema? O sigui, si Twitter és un lloc que té molta importància, perquè sempre ha sigut la xarxa de los listos, la xarxa dels acadèmics, la xarxa dels periodistes, etc. No? Però si ara mateix Twitter s'ha emierdificat a un nivell tan gran i s'ha convertit en una màquina de propaganda privada del que possiblement és el vocero més gran de tota l'extrema dreta, què collons fem? O sigui, per què hem d'estar al saló de casa seva, no? O al seu bar privat? O sigui, si ens anem d'allà, fem molt més mal, no? A nivell prestigi. Per això, el que deia al principi, si tu tens amigues que han decidit anar-se de xarxes socials, felicitats per elles, m'alegro molt. Crec que el que és molt interessant és analitzar a quins espais han d'estar i sota quin preu, sota quines condicions, i quan veiem que hi ha la possibilitat d'exercir una acció col·lectiva, sigui en forma de boicot o vaga, a mi són dues coses que m'agraden molt, el boicot a la vaga, doncs fem-lo. Nosaltres des de Projecte Une, des de Pantube, que és el col·lectiu de creadores amb el qual ens organitzem, i hi ha molta més gent i fins i tot gent a nivell internacional i gent potent, o sigui, universitats, la BBC, la NPR, que és la ràdio pública dels Estats Units, mogollon d'ONGs, es va decidir el 20 de gener d'aquest any, no, anar-se de Twitter com a protesta. I això va ser una cosa superinteressant, perquè és en plan, carai, veritat que una vaga o un boicot em sembla com una cosa superútil i superòbvia quan estem lluitant contra una corporació de qualsevol altre tipus, doncs anem a fer-lo també online, no? Clar, molta gent et diu, i ara què fem, no? Ara està, al principi comentaves, no?, les vagues o la gent que està abandonant Spotify, està superbé això. I clar, la gent et diu, i ara què faig? I ara on m'he d'anar? És complicat, perquè és que el que estem parlant és de reconstruir un món completament nou. Però jo què sé, igual que es parla de pues no vagis a comprar al supermercat i hem de crear cooperatives de consum o totes les coses que siguin, no? A qualsevol tipus de producte, doncs a internet ho hem de fer també. El que passa és que, clar, exigeix doncs, un esforç, un coneixement, un parar-se a pensar, però jo crec que no hi ha cap persona que s'hagi esborrat Twitter i hagi dit quina llàstima, m'estic perdent coses interessantíssimes. Vaig a obrir-me... No, jo crec que això no passa. Sí, o sigui, per alguna cosa serà, també. Sí, com amb la resta de la militància, al final l'important és analitzar, fer estratègia i decidir on gastes les teves forces i la teva energia. Sí. Com fer-ho en la justa mesura quan saps que
que et pot servir per la teva Clar. lluita. Sí, és un tema de correlació de forces. O sigui, nosaltres estem a Instagram no perquè Instagram sigui millor que Twitter. O sigui, Instagram, que pertany a l'imperi de Meta, possiblement és pitjor que Twitter, perquè ha fet moltes coses molt pitjor. I estem a Instagram simplement perquè no s'ha donat la capacitat de massa crítica, d'organització o del que sigui, per anar-se d'Instagram, però hem de destruir Instagram. O sigui, és que Instagram no hauria d'existir. I Spotify igual. O sigui, des de Projecte Una també portem molts anys dient Spotify és el mal i ens hem d'anar. I ara, el moment en el que s'ha vist que aquest tio és un sionista que també està invertint en maquinària de guerra, la gent ha dit, doncs anem-nos de Spotify. I els grups de música han dit, anem-nos de Spotify. És el moment, no? És en plan, ara es pot fer. Al final els boicots i les vagues no es fan quan volem, es fan també quan podem. I requereix un curro previ perquè això pugui existir. Clar, ara ja ho estàvem parlant una mica, però creieu que és possible fer una militància digital efectiva dins d'un espai controlat pel capitalisme de plataforma? I també com combinar això amb el que tu apuntaves abans, no? Militància als carrers, que al final també és el que pot funcionar. És una pregunta complicada. Jo crec que es pot fer propaganda en les xarxes socials comercials i que s'ha de pensar des d'aquí. Estàs fent propaganda, estàs arribant a gent i a llocs a qui potser no podries arribar-hi d'altres maneres, tot i que també hem de saber comunicar d'altres maneres, des d'altres llocs, i no tot és digital i no tot és xarxa social comercial, però sí que pot servir per arribar a gent. Ara bé, militància digital crec que implica molta més reflexió sobre l'economia digital i tot el que hi ha darrere de la que s'està portant a terme últimament, perquè des de fa temps els moviments socials tenim una mica oblidat l'àmbit digital, que això al final també és el que portem sobre la taula Projecte Una, que convidem a que l'àmbit digital es tingui en compte i s'hi reflexioni com es reflexiona sobre tants altres àmbits, que sabem que tothom va de cul, però no ens oblidem de l'àmbit digital, que està sent molt important a nivell geopolític, a nivell macroeconomia, a nivell propaganda política, a nivell correlació de forces amb feixisme, dretes, etc. Llavors, s'ha de tenir en compte. Ara bé, per fer una militància digital efectiva s'han d'invertir esforços en construir aquest altre internet, perquè si no, no anem enlloc. Només amb les xarxes socials comercials no podem fer la revolució. Llavors necessitem això, posar com energia o recursos, diners potser, si no som les persones per construir això, i sobretot com fer servir aquests altres softwares, aquestes altres xarxes, no? Com tota aquesta altra infraestructura que hi ha molts col·lectius generant-les i mantenint-les des de fa molt de temps, doncs donar suport a aquesta gent i traslladar, a poc a poc, les nostres comunicacions, els nostres arxius, les nostres coses allà. També hi ha un tema de seguretat en tot això, o sigui, al final aquí hem viscut últimament infiltracions policials de persones que tenen relacions sexuals amb gent, vull dir que imagina't si fan això, el que no poden fer amb entrar en arxius nostres i en demanar dades nostres a empreses que no tenen cap mena d'afinitat amb les nostres ideologies. Clar. Per tant, també per un tema de seguretat ens hem de currar, com tenir unes comunicacions i unes identitats i uns arxius ben salvaguardats d'aquest tipus de coses. Doncs ja estaria. Crec que hem parlat de tot el que volia parlar. Moltes gràcies per haver vingut i per tota la vostra... No sé si voleu afegir alguna cosa més o... No, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Sí. Crec que sí, que hem parlat també una mica de totes les coses que ens obsessionen a nosaltres. Sí. I sí, jo estic content, moltes gràcies per convidar-nos i esperem que totes aquestes coses serveixin també perquè la gent es replantegi la relació que té amb la tecnologia, que sembla que la tecnologia només és internet, que sembla que una cadira ja no és tecnologia. No? Una roda tampoc. Una roda tampoc, no? Una xeta. Però sí, que ens replantegem això i que ens serveixi sobretot per crear una societat més bonica i més plena, que és el que volem, no? Sí. Molt bé. No volem ser valentes, volem ser lliures. Plantem cara contra aquesta aliança criminal. Lluita contra el patriarcat. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya.
Si encara no coneixíeu el Projecte Una, esperem que aquesta conversa us animi a investigar més sobre la seva feina, que és més que necessària en els moments que vivim. I si encara no heu llegit La virilitat del mal, ara és l'oportunitat perfecta per començar. I avui us regalem una doble recomanació cultural perquè la nostra companya, Lucía Aliagas, també ens porta una proposta que no us podeu perdre. Bon dia i bona hora, pirinenques. En aquesta nova temporada vull ensenyar les nostres recomanacions culturals amb la recomanació d'Aspect 37, que és un projecte impulsat per Pobla Íntegra, una organització de persones burkinabès a Barcelona, i que tracta l'experiència de 600 infants burkinabès que van tenir l'oportunitat d'estudiar a la Cuba de Fidel Castro en els primers anys de la revolució durant el període de Sankara, i com aquestes dues revolucions van poder obrir-se en un període que també va ser tràgic per Burkina Faso amb l'assassinat de Thomas Sankara. S'estan fent diverses projeccions per tots els països catalans, des dels casals d'ateneus dels països catalans, però també des de la Joventut Comunista, que iniciarem les projeccions a partir del mes de gener. Llavors us recomanem estar atents a les xarxes i no perdre aquesta oportunitat de conèixer una realitat més revolucionària de la nostra classe. Abans d'acabar, aprofitem també per animar-vos a assistir els pròxims dies 14 i 15 de novembre al Fòrum Internacional contra l'Extrema Dreta, organitzat per la Fundació Neus Català i amb la participació de diverses entitats que impulsen iniciatives contra el feixisme i l'odi. Ara sí que sí, pirinenques, posem punt i final a un episodi més. Moltes gràcies per escoltar-nos i ens veiem aviat. A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.